Bé, bona tarda. Eh, han estat presentades al simposi un total de 18 comunicacions, les quals formaran part de les actes que seran publicades tan aviat com sigui possible. D'acord amb el programa, doncs, ara faré una necessàriament breu síntesi d'una part d'aquestes comunicacions. La resta seran ressenyades demà al final de la sessió de la tarda. Comunicació titulada 1719, el retorn dels Miquelets, camins, guerrillers i borbònics a l'entorn de Castellà i el Vilà, de Joan Valls i Puello i Genís Frontera i Vila. La comunicació se centra, en primer lloc, en Oleguer de Taverner, fill fidel a Felip V, que va fer una descripció dels camins i les comunicacions de Catalunya amb l'objectiu de permetre el transport i l'allotjament de tropes. L'atenció es focalitza en els camins de la comarca del Bages. Els autors estudien l'activitat i les principals accions de guerra dels guerrillers catalans. Els carresclets, el 1719-1720, en aixecar-se contra l'invasor espanyol. I el paper del castell de Castellvell i el Vilà, una posició estratègica per actuar en la Catalunya central. Comunicació, la resposta catalana al projecte de llei de Codi Civil Espanyol 1851-1852, d'Oriol Luján, de la Universitat Autònoma de Barcelona. La reglamentació d'un Codi Civil únic a la monarquia espanyola va ser un objectiu pretès des de principis del segle XIX, però fins a 1851 no es va arribar a formular un text influenciat per la legislació francesa i guiat sobretot per la castellana. D'aquesta manera, la tradició jurídica de regions com la catalana va restar en segon terme i algunes de les seves institucions desconsiderades. Aquesta situació va provocar la resposta a la societat civil del Principat que centra l'interès d'aquesta comunicació i que en última instància va influir en el fracàs del projecte. Comunicació Nacionalismes Expansius Contra Nacions Minoritzades, la Societat de Nacions i les Minories, de Roser Cusó, de la Universitat de París VIII, Centre de Recherche Històrica. En, en contrast amb altres unitats de la Societat de Nacions, la secció de minories va tendir a limitar les seves missions. No va donar suport a l'extensió dels tractats, no va consultar entitats no governamentals i no eh, va alterar, no va alertar l'opinió pública sobre l'ascens del feixisme. Propera a l'assimilacionisme, la secció no concebia els conflictes entre majories i minories com a conflictes polítics entre drets col·lectius contraposats, de fet, va contribuir a consolidar una imatge, ja sigui individual, drets lingüístics, per exemple, o identitària, subversiva, de les reivindicacions de les nacions sense estat. Poc estudiades fins ara, les decisions sobre la inadmissibilitat de determinades peticions, francòfons al Canadà, catalans, jueus, il·lustren com la secció de minories va donar suport als nacionalismes expansius, tot construint jurídicament les minories. Comunicació, Gavà després de 1714, repressió felipista i ensolciada econòmica, de Josep Capmany Guillot, del Centre d'Estudis de Gavà. La comunicació estudia les conseqüències de la guerra de successió en la propietat de la terra en el terme municipal de Gavà i les incautacions de propietats d'austriacistes. Tot seguit, analitza els impostos per despeses de guerra molt gravosos per a la població local i superior als d'altres èpoques. I en aquest sentit, destaca el sentit, el sentit antifiscal de l'aixecament dels carresclets. En el cas de Gavà, la recuperació econòmica després de la guerra no va arribar fins al 1750, la qual cosa permet concloure que el règim borbònic no va tenir un efecte dinamitzador sobre l'economia. Comunicació Galícia, una història esquecida, d'Anselmo López Carreira, de la UNED Ourense. Com a nació, Galícia presenta trets de forta personalitat. Té una història antiga i intensa. El seu nom, amb diverses variants, va ser el referent político-administratiu d'un territori que durant molt de temps abraçava el quadrant nord-occidental de la península des de que els romans van crear la província Galaècia fins a la plena de Mitjana. La denominació oficial del regne de Galícia es va mantenir fins a l'any 1833. En contrast amb tot això, el nivell de consciència nacional gallega, particularment en la seva concreció política, és baixa i, a més, travessa avui moments de crisi aguda. L'explicació d'aquest procés es troba tant en el llarg temps de dependència de Galícia en relació a Castella, d'ençà de finals del segle XV, com també en la composició interna de la societat gallega, on va faltar una burgesia autòctona capaç de dirigir el procés nacional. Conseqüència d'aquesta deriva i al mateix temps factor que contribueix a mantenir-la ha estat la relegació de la pròpia història a l'ostracisme, on encara avui roman comunicació l'anàlisi d'Anton Sieberer sobre les relacions entre Espanya i Catalunya dels de economistes Francesc Artal i Francesc Roca. La comunicació se centra en l'interès del llibre d'Anton Sieberer Catalonien Gengen Castilien, editat a Viena el 1936 un interès per entendre el moviment catalanista i que ja havia remarcat l'historiador Jaume Vicenç Vives. En el llibre es retrata Espanya com un país conflictiu, en agitació permanent, que s'identifica poc amb els països civilitzats i es destaca l'explotació fiscal de Catalunya per a Espanya i la desigual inversió de l'Estat per territoris. L'autor austríac destaca el caràcter democràtic del nacionalisme català i el vigor del catalanisme i el contraposa a Castella que no, ve, no va poder relligar territoris diversos per la seva incapacitat de tenir en compte els altres. altres. Avançant-se als resultats de la Guerra Civil, Sieverer opina, opinava que Catalunya pot ser conquerida però no convertida. Comunicació, la criminalització de l'independentisme a les Illes Balears, de Miquel Amengual, Bibiloni i Joan Pau Jordà Sánchez. L'independentisme a les Illes és un moviment que, eh, que participa en les reivindicacions de defensa de la llengua i de la cultura catalanes contra la corrupció i per la defensa del territori i que va començar a les Balears el 1976 amb l'establiment del Partit Socialista d'Alliberament Nacional a partir d'un buidatge de la premsa balear sobre el tractament de l'esquerra independentista de Mallorca entre 2005 i 2012, els autors estudien les tendències dels diferents diaris, com Última Hora, Diari de Balears, Diari de Mallorca i El Mundo, la major part dels quals es troben en mans de la dreta mediàtica. En els casos concrets del Mundo i Diari de Mallorca, per exemple, el tractament donat al moviment independentista és de menyspreu generalitzat i de manca de rigor a l'hora d'informar sobre les notícies que hi estan relacionades. Comunicació, campanyes per a la defensa de l'ús públic del català, 1915-1977 de Lluís Duran i Solà, de la Societat Catalana d'Estudis Històrics de l'Institut d'Estudis Catalans. Per l'autor, el catalanisme, com a moviment d'afirmació nacional, deslligat de l'acció dels seus partits, ha tingut una actuació constant en la defensa de l'ús públic del català. Després d'aprovades les normes ortogràfiques per l'Institut d'Estudis Catalans, el 1913, nostra parla, entre 1915 i 1923, va escampar el potent instrument de mobilització i proposta de les diades de la llengua catalana. En establir-se l'autonomia republicana, l'instrument va ser un nucli amb consignes més concretes, el Comitè Procatalanització, entre 1932 i 1937 des de la fi del franquisme, va ser el Congrés de Cultura Catalana l'encarregat de reprendre el procés de catalanització públic a partir de les campanyes Català al carrer i Campanya per l'oficialitat del català, dedicades a l'impuls del català a l'àmbit públic i a la reivindicació del català en l'ús oficial. Comunicació, l'oposició a l'autonomia de la Universitat de Barcelona, 1933-1934, d'Agustí Larios, del grup d'estudis de, de la cultura i els intel·lectuals. L'autor destaca, en primer lloc, que l'ensenyament també és un àmbit en què s'evidencia una relació simètrica de poder entre Espanya i Catalunya, que ha estat font gairebé permanent de confrontació i que en diverses ocasions ha generat conflictes resolts tot sovint per l'acció de la força. Per seguir aquest procés cal tenir en compte la importància de la documentació de la Facultat de Filosofia i Lletres, nucli promotor de l'autonomia universitària. El model universitari anterior, adaptat i influït per França des de mitjans del segle XIX, es fonamentava en la centralització, uniformització i burocratització. La comunicació recull la influència dels dos congressos universitaris catalans de 1903 i 1918 per a modernitzar i catalanitzar la institució universitària i l'empremta del ministre César Silió per a descentralitzar-la el 1919. La proclamació de la República va permetre a les universitats de Barcelona i Madrid avançar cap a les primeres mesures de descentralització. L'autor recull el model definit a Barcelona a partir del prestigi docent i científic de la comunitat universitària, malgrat el poc temps que tingué per desenvolupar-se. L'ús de la llengua catalana va generar múltiples conflictes. Agustí Larios investiga els sectors que s'hi oposaven i la seva resistència contra el patronat universitari. Comunicació als màxims comandaments de l'exèrcit de la quarta regió militar, de Jaume Busquè i Barceló, de la Universitat de Barcelona, i Cristòfol Torra i Miró, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Jaume Busquè ha dut a terme un treball sobre la presó del Poble Nou, auxiliar de la model de Barcelona, que ocupava un magatzem d'una indústria tèxtil propietat de la família Godó, creada el 1880 a l'hora que fundaven l'avantguardia. Aquell centre penitenciari va estar en funcionament des del 1939 al 1943. La repressió que es va desencadenar a Catalunya al final de la Guerra Civil va tenir com a màxims responsables els comandaments de la Quarta Regió Militar, els generals Eliseo Álvarez Arenas, Luis Orgaz, Alfredo Quindelán, Fernando Moreno Calderón i José Moscardó. Alguns d'aquests han estat inclosos en les actuacions judicials per a crims contra la humanitat instruïdes pel jutge Baltasar Garzón. La comunicació de Jaume Busqué i Cristòfol Torra analitza les actuacions repressives dels màxims comandaments militars a Catalunya. Per últim, en el dia d'avui, la comunicació absolutisme castellà contra República Catalana els antecedents de la llibertat abans de l'ocupació militar franco-castellana de Catalunya. De Josep Vergés, doctor en Economia per la Universitat de Barcelona i Master of Arts per la Universitat de Cambridge. L'autor inicia la seva aportació destacant que la història de Catalunya és la història de la lluita contra l'absolutisme. Per això, Catalunya ha de ser considerada la primera nació moderna en què el constitucionalisme genera el primer patriotisme, pel qual la llibertat política i la llibertat econòmica van plegades i la burgesia esdevé la impulsora de la llei. La quíbitas catalana pressuposa un alt nivell cultural, humanístic i urbanístic. El capteniment castellà, inquíbitas, es fonamenta en la imposició de la llengua castellana en no respectar la paraula donada i actuar de manera intolerant. La filosofia de la llibertat genera la defensa de la llibertat econòmica i e individual en una comunitat regida per l'imperi de la llei i la defensa jurídica del pacte, uns conceptes que seran especialment considerats per l'escola de Salamanca als segles XVI i XVII i que conformen també l'estructura constitucional dels Estats Units d'Amèrica. Conclou Verges que Catalunya ocupa un lloc excepcional en el parlamentarisme. Es pot qualificar com una república amb rei, amb una Constitució flexible. I l'autor es fa una pregunta. De què ha servit malbaratar el constitucionalisme català per la, su la suposada eficàcia de l'absolutisme? En a petició de l'autor diré que, que aquells de vostès que ho desitgin desitgi tenir el text d'aquesta última eh, comunicació de manera immediata es podran adreçar amb ell aquí a la sala, està present, i els hi enviaria per mail. I res, demà continuarem amb la lectura de les, la resta de comunicacions. Moltes mercès. Moltes gràcies per aquest tour de forç i doncs, fins demà. Bona nit a tothom.